pasain behin, erle txiki bat. Erlea, lore eder baten bizi zen. Eta lorea? Baldakizue non bizi zen lorea? Bai. Non? Mendia. Lorea, zuhaitz orlegi berde baten bizi zen. Benon bizi zen, erle minino bat. Em dic Ainara, vinc del País Basc i parlo euskera, castellà, català, anglès i una miqueta de francès. Te'n vas ja? Me'n vaig ja, ens veiem dilluns i parlem Sí. de tot aquest tema d'Espartales, vale? Sí, et dic la reunió que vam M'expliques tenir com va anar amb en ahir. Quim i tots els detalls, si podem corregir, ens ho mirem. I ara, a més, que vas a contar... Que vols venir? No, no puc, que tinc que treballar. Però tampoc entendria molt, eh? Tindria que practicar més i que m'ensenyessis més paraules. I te gravaran al YouTube un altre cop o què? No sé. Has de conèixer la llengua d'un lloc per comprendre millor la cultura, sí. Perquè és que jo ho veig, jo tinc dues llengües i diguem que no sóc la mateixa quan parlo una o una altra, doncs crec que la llengua marca molt el caràcter de la gent, també. Bueno, saps què? Que és divendres. Que pares un moment. Aquí paro, vamos a hacer un cafecito. Oye, ¿cuándo quedamos para cenar? El viernes que viene no puedo. Tengo una reunión de una cosa de... Bueno, un tema de cuentos. ¡Ah, qué guay! Sí. ¿Cuándo vas? ¿Sale de...? A los niños voy hoy. ¡Ay, qué Voy guay! luego. Una vegada estava a Bèlgica esperant el tram i apareix una noia i em comença a parlar. I jo em quedo mirant i li dic, ho sento, no parlo francès. I al de 2 segons veig qui era, i era una noia basca i em estava parlant en euskera i no ho vaig reconèixer la meva pròpia llengua. A ber, altxa eskua, nork nahi du pastela? Altxa eskua? Ja! Gehiago nahi duzu? Nik bai. Zuk ez duzu nahi? Bai, hartu. Zuk ez esan duzu, baina seguro ez duzu nahi? Ez dago pinta gozo dauka. Jo crec que avui, que contaré en euskera, si vens tu i no entens euskera, podràs entendre alguna cosa, perquè hi ha molt més. Comptes amb la musicalitat de la veu, amb el teu cos i, a més, avui que és per a nens, serà molt més dinàmic, representaré algunes paraules. És important entendre la llengua, però és més important com trobar aquesta connexió de la comunicació que fluye. Eta pasan behin, baita ere, ipuin labur bat, non, hasi bezain pronto, bukatu egin zen. Txalo bero bat?